Els carrers Pare Ripoll, Sant Francesc, Campos, Orient són alguns dels darrers punts de Llumajor on han aparegut cotxes amb les rodes punxades. Ja fa una dècada que arrosseguen aquest problema que es presenta de manera intermitent, però els darrers dies s'han tornat a multiplicar els casos que tenen els veïnats en peu de guerra. En Antoni en una setmana li han foradat les rodes 5 vegades. Ja ni les vol arreglar. Té por que en tants de pagats la posin en perill quan torni a posar-se al volant. Duim 12 rodes foradades ja. I això ja no és a comptador, perquè és que cada vegada són 16 euros xerrades. 16 euros i pico. Arreglar 4 parxes varen a ser 56 euros. Dues recàmeres, perquè ja no podia aprofitar bé la coberta. I dos parxes, 56 euros, la broma. No és barata. Sospechas hay, evidentemente, porque es en concreto aparcas delante de un portal que quieren guardar una moto y ellos llegan a su hora y no pueden guardar la moto en esa planta baja, al día siguiente te encuentras la rueda pinchada. La policía local y la Guardia Civil reconocen que identificar l'autor o els autors d'aquests altres vandàlits és molt complicat, tot i fer rondes de nit amb agents vestits de paisà. Darrerament hi ha hagut un parell de carrers afectats que són un parell més concrets, però ha actuat a tot el poble. O han actuat a tot el poble i és molt difícil fer-ho, però bueno, de confiar que el puguem aplegar entre tots. Es calcula que les darreres setmanes s'han rebentat un centenar de pneumàtics.